Els alumnes de sisè curs d'educació primària s'han avaluat durant aquest 7 i 8 de maig. Es tracta d'una prova d'avaluació externa que realitza uns 66.000 alumnes d'arreu de Catalunya. A Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, més d'una cinquantena d'alumnes han passat la prova entre les escoles Mestral i Val de l'Ors. Amb una certa normalitat. Vull dir, els alumnes, quan han vingut aquest matí, que els dèiem que estaven així una mica com a cara de dilluns, no?, per dir-ho d'alguna manera, i no, sobretot el que se'ls demana és que estiguin atents. Les proves no són difícils, però sí que requereixen una atenció i una concentració a l'hora d'entendre el que els hi pregunten i de poder donar la millor resposta possible. L'examen que han realitzat els alumnes es centra en les competències bàsiques lingüístiques i matemàtiques que cal haver assolit en acabar aquesta etapa educativa. El resultat de la prova no té efecte ni en l'avaluació final de l'alumnat ni en les decisions de pas de curs. Després d'aquestes proves, quan s'ha fet ja la correcció per correctors externs i el departament ja té els resultats, es fan arribar aquests resultats en general a l'escola i també particularment a cada família dels alumnes se'ls fa arribar el seu resultat particular. És molt important, i nosaltres així ho valorem, el fet que aquestes proves valorin o mesurin les capacitats dels alumnes, no tant com els resultats que després ells puguin treure a nivell d'exàmens o de resultats curriculars. Sí que he de dir que les valoracions que fan aquestes proves són unes valoracions ajustades i que determinen, des del nostre punt de vista, tal com ho veieu, les capacitats que tenen els alumnes. Amb aquesta prova, el departament i cada centre podrà disposar d'informació acurada sobre la marxa de tot l'alumnat en aquest moment clau de la seva escolaritat just abans de passar a l'educació secundària. L'estudi també serveix perquè cada centre pugui corregir els punts febles i potenciar els punts forts del seu alumnat.